L'Ajuntament de la Pobla obri la borsa de treball de les rutes escolars a NEM. En total s'ofereixen 100 places per ser monitor d'aquestes rutes escolars i substituir així a les existents. Les funcions dels monitors són de vigilància i custòdia de l'alumnat dels centres escolars que participen en aquestes rutes a NEM. Des de l'inici de les rutes fins a l'entrada dels xiquets en els centres educatius, i en la jornada vespertina recollir l'alumnat i anar fins als punts de tornada marcada en cada trajecte de la ruta NEM. El termini de presentació d'instàncies conclourà el pròxim dia de 9 d'abril i tots els interessats poden trobar la informació i instàncies per inscriure's al web i xarxes de l'Ajuntament de la Pobla, així com l'app La Pobla Info.